Un infant, fill d'un gran savi, havia sentit a parlar de la guerra, de l'armament, del perill que correm i es preguntava com era que si els homes i dones s'havien posat d'acord per salvar les balenes, no es posessin d'acord per salvar altres éssers humans. En tants llocs del món com hi ha misèria i gent patint i, en canvi, se seguien fabricant armes per matar la pròpia gent. Tant diner malgastat en això, un disbarat monstruós, es miri per on es miri. Un dia se n'anà de casa, agafar l'autobús i baixar davant dels estudis del canal de televisió més popular. Anava tan decidit que ningú no li va preguntar res, ocupats tots com estaven amb els seus treballs diaris. Es plantà davant d'una de les càmeres d'un programa en directe i amb veu clara i valenta començà a dir: «Jo no em vull morir, vull viure. Tots els nens i nenes com jo volem viure». També una gran part d'adults i fins i tot la majoria d'ancians i de malalts volen viure. No escolteu aquests bojos, escolteu tan sols les veus que criden des de dins vostre i no deixeu que assassinin el nostre món. Junts el podrem salvar. Estava allí palplantat, era el primer sorprès del que havia dit i la gent de l'estudi de televisió també s'havia quedat de pedra. Ni un gest. Mentre estava allí, dues immenses llàgrimes li van caure cara avall. Tot el món va veure aquestes llàgrimes i foren les que van salvar el món.